estem en un dels centres comercials que jo diria que català pot dir que no ha vist mai, perquè està a peu de l'autopista més antiga del país, una de les més transitades. Quin barceloní o quin barcelonès, que no és el mateix, no ha passat mai per davant i ha dit, mira, el Màgic Badalona, el Màgic Badalona. Realment està aquesta cúpula tan gran i aquest edifici tan gran que es veu des de l'autopista C31, que com bé dius és una de les més antigues i que hi passa un munt de gent, doncs realment això és un regal, perquè se't veu, o sigui, se't veu des de la carretera i això, després si ja venen o no és un altre problema i és feina nostra anar-los captant, però et veuen. Doncs bé, estem aquí, estem amb la Laura Ribó, que és la directora de màrqueting, i ella ens explicarà quantes botigues hi ha, com està funcionant, quin caldillo es porta per aquí. Perfecte. Doncs bé, és un centre comercial d'aquí a Badalona, és nou, té 4 anys. Per Catalunya. Exacte. I pels catalans, perfecte. I pel que vingui, sigui del país que sigui. Doncs sigui, aquí tothom benvingut. I bueno, estem a punt de fer els 5 anys, és relativament nou per lo que és un centre comercial, tot i així ens coneix força gent, la nostra àrea d'influència, clar, com que hi ha molta densitat de població on som, doncs hi ve força gent. Estem parlant que la nostra àrea d'influència és tot el Barcelonès Nord i tot el Baix Maresme fins ben bé Premià. I aquí hi ha un munt de gent, estem parlant de molts habitants que ens venen moltes vegades per setmana. Tenim un alt nivell de freqüències de visita, o sigui, no és allò que et venguin un cop al mes, sinó que realment venen habitualment. I és molt divers el públic que tenim aquí, molt divers, de moltes edats diferents, molt de procedències diferents. Al cap de setmana potser et ve més famílies i entre setmana potser et ve més gent sola perquè surt de la feina i ve a visitar-te. Vull dir, realment la peculiaritat d'un centre comercial és que abarca moltíssima gent diferent. Tenim unes 90 botigues, molt diferents també, bàsicament és moda, perquè al final la moda és el que atrau i és una de les locomotores principals d'un centre comercial, però després tenim totes altres botigues de serveis com perruqueries, tenim una locomotora molt important que és els cinemes, que això són els únics cinemes d'aquí d'aquesta zona i llavors que la gent en comptes d'anar a Barcelona o desplaçar-se a Barcelona, que no sempre és tan fàcil o fa mandra o el que sigui, llavors els cinemes és una locomotora important. I després tenim tot el tema de restauració que es nutreix d'aquesta afluència que va a cinemes, no? Al final és un plan d'oci, no? Vaig al cinema, vaig a sopar. I llavors tot d'altres establiments o locals vinculats amb el món de l'esport, tenim un gimnàs i després tenim tot de pistes, que això ens fa una mica diferent, a part del nom Màgic Badalona, doncs estem relacionats amb el món del bàsquet perquè el Club Joventut Badalona té tota una sèrie de pistes a la planta superior que gestiona, on hi porta un munt de gent del Maresme i del Barcelonès a fer-hi bàsquet extraescolar i tot un munt d'esport, que això sí que ens diferencia d'altres centres comercials. Eva Flores és la propietària d'aquesta cafeteria Xocolat, es diu? Sí. Cafeteria, xocolateria, ja que has dit xocolat, no? Xocolateria, sí. És una barreja entre pastisseria, xocolates i cafès. I bueno, ara hem afegit la creperia amb el carrito aquell, que ara el veurem, que el posem en diversos punts de venda, on fem creps i gofres de diferents sabors i volem potenciar una mica això ara. Estàs en el que se'n diu en el rovell de l'ou del Màgic. Sí, en el rovell de l'ou. Sí, la veritat és que estic molt agraïda al Màgic perquè hem tingut la possibilitat de tenir aquest espai que va molt amb el que nosaltres volem fer, que sempre és ser una illa dins d'un centre comercial, la illa dels teus sentits, li diguem. La illa dels sentits, Dels sentits i de les tentacions, dels plaers, perquè aquí és una mica això, no? Temptar el client perquè es prengui alguna cosa dolç i gaudeixi d'una estoneta de relax dins del moviment continu d'un centre comercial.
Maria Lluïsa Alcolea és l'encarregada d'aquestes sales, 13 sales, 13. d'aquests megacines, que en aquests moments són els únics cines de Badalona, segons m'ha dit. Són els únics cinemes que hi ha aquí a Badalona i esperem donar el millor servei que pugui tindre la gent de Badalona. Les nostres sales, ara estem en una d'elles, una de les més grosses, en tenim dues, que són pràcticament del mateix tamany, que és aquesta, que és la sala 7 i la sala 6. A les nostres sales més grans, a la 6, la 7 i la 8, tenim a part un sistema, que són aquestes butaques de color vermell, que tenen un sistema que es diu Vibration System, que quan, amb els efectes especials de la pel·lícula, doncs vibren. Tenen un altaveu col·locat en el seient i amb els efectes especials doncs vibren. Són com seients màgics, com els centres comercials. Sí, són mega màgics seients. Que hi ha gent que va al cine a menjar palomites més que a veure pel·lícules. Bueno, és un valor afegit. És un valor afegit. Al cine venen a veure cinema, però si a més tenen aquestes crispetes recient fetes... Ah, crispetes, jo he dit palomites, sí, esclar. Bueno, sí, crispetes, sí. Sí, i hi ha qui dice popcorn, doncs tant és, no? Els entenem a tots, tu. Aquí som bilingües i trilingües. Són especials? Són especials perquè estan recient fetes i a més fetes amb molt de carinyo, tu. Aquí a Megacine tot ho fem amb carinyo, tot. Normalment els cines ja són prefabricades, diguem, no? No, molts de cinemes ja tenen les màquines, igual que nosaltres, gairebé tots. El que passa que potser no tenen aquest compte especial que tenim nosaltres de fer-les al moment. Nosaltres pensem que el client vol menjar-s'ho recient fet, i és el que intentem fer. Estan molt bones. I tot és començar, pim-pam, pim-pam. Que bona. Estan molt bones, molt bones. Daniel Serrano és el director d'aquest gimnàs Duet. Jo he dit gimnàs, podríem dir, i ara els noms que es porten ara, però és gimnàs Duet, Màgic Badalona, que es va inaugurar fa 5 anys amb el mateix centre comercial. Exacte. I aquí segueixen, deuen estar bé, perquè a més hi veu moltíssima gent. Bueno, estem en un bon enclave, estem en una ciutat que té un número d'habitants important, això ens permet seguir a un ritme acceptable, i bueno, intentem fer un producte atractiu, com podeu veure, i un producte prou ample com per abarcar totes les franges d'edat, el que ens permet tenir un número d'abonats acceptable. I després tenim diferents sales que fem tot tipus d'activitats. La gent ve i fa el que prefereix o amb el que es troba més a gust. Nosaltres intentem fer alguna cosa atractiu per enganxar i que segueixin venint. I cadascú escolleix l'activitat que més li ve. Aquí triomfa molt, per exemple, el cycling, el ciclisme indoor, que són 50 minuts d'una activitat a sobre d'una bicicleta amb música, triomfa molt. Bé, seguim el Màgic Badalona, seguim amb la Laura Ribó, la seva directora de màrqueting, que ens està acompanyant, estem encantats. D'amfitriona fem avui. D'amfitriona, estem encantats. Des d'aquí hi ha una panoràmica fantàstica, Sí, realment, des d'aquí la segona planta es pot veure tot, cinema, restauració... Sí. Va, seguim. Seguim, perfecte. And you
dins del Màgic Badalona hi ha aquestes instal·lacions esportives fantàstiques, aquí tot ple de nens, i aquí tenim el director, que és el Joan Tallada, Hola, bona que és el que tarda. ens explicarà. Això ho porta ell a través del Joventut de Badalona, Sí, un club emblemàtic a la ciutat. Sí, el sí. club, el genuí. Badalona és una ciutat de bàsquet, perquè aquí, a part d'equips del Club Joventut, doncs hi ha equips de tots els clubs de Badalona. I la veritat és que, el Màgic Badalona també és la capital europea del bàsquet, amb la qual cosa, és una instal·lació sobretot per la canalla, per als que comencen a jugar, i la veritat és que això que esteu veient ara és l'ambient que tenim cada dia. Per venir aquí, has dit estudiar en algun col·legi de Badalona, s'ha de ser soci d'aquí. Quin és el procés? No, això, a veure, aquí venen els clubs de Badalona, que quan es posen en contacte amb nosaltres i agafen els seus horaris ja per tota la temporada. Segurament divendres és el dia que tenim més gent, perquè és allò que es preparen els partits del cap de setmana, però es podria dir que des que vam obrir fins ara, que vam obrir al mateix moment que el centre comercial, 5 anys, doncs l'afluència de practicants ha anat en augment.